Què tal? Molt benvinguts a aquest segon programa del Maresme Esports. Ja estem llestos i preparats per transmetre-us tots els reportatges que us hem preparat per avui. Tindrem al plató a Marc Roig, atleta que ha quedat segon a la mitja marató de Barcelona. A més, acaba de tornar d'Àfrica, on ha estat de voluntari d'una ONG i participant a curses de Kènia. Són dos jugadors Lliga EVA de bàsquet. En Raymond van der Hare medeix 2 metres 20 centímetres. En John Riventura és el més baixet, amb 1,70 metres. No us perdeu la nostra història. Canal català Maresme. Nosaltres ara continuem i ho fem amb el nostre convidat, que ens acompanya avui al nostre plató. Ell és el Marc Roig, atleta, i ha quedat segon classificat a la mitja marató de Barcelona el passat 14 de febrer. Voleu conèixer-lo una mica més? Doncs mireu aquest vídeo de presentació. Marc Roig i Tió és fisioterapeuta i corredor d'educació. Entre les seves fites destaca la 5a posició a Espanya en marató, campió d'Espanya sub-23 de 10.000 metres en 2 ocasions i la 7a posició a Europa. L'any passat, aquest jove atleta va decidir fusionar la seva passió per córrer amb la seva afició per viatjar. Així, Marc Roig va realitzar 30 dies d'Interrail participant en multitud de carreres arreu de tota Europa, anant per països com França, Holanda, Polònia o Dinamarca. El somni de l'esportista seria poder seguir gaudint de la seva passió per la cursa arreu del món. A més, Marc Roig participa activament en l'associació EX Street Children, que ajuda els nens de Kènia, ja sigui entregant part dels premis que guanya les curses o amb les donacions que rep a internet a través dels blogs on explica les seves experiències com a corredor arreu del món. Bon vespre, Marc Roig. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres al Maresme Esports. Doncs t'hem convidat perquè el passat 14 de febrer vas realitzar la mitja marató de Barcelona i en atletisme doncs, vas quedar en la segona posició, no? Com vas veure aquest repte? Bueno, tornava just d'estar 5 setmanes a Kènia, on vaig estar entrenant molt bé, i era el test que volia fer de cara a la propera marató. Llavors estava una miqueta amb la incògnita de saber què tal m'haurien anat els entrenaments a Kènia, què tal em trobava aquí competint una altra vegada, i puc dir que ha anat perfecte. I explica'ns una miqueta doncs, en què consisteix aquesta mitja marató, quants quilòmetres realitzeu, quina va ser un moment dur de l'etapa o no? I estàs bastant preparat per superar-ho tot, perquè déu-n'hi-do les fites que has fet, no? Sí, mitja marató són 21 quilòmetres i 97 metres. N'he fet ja diverses, però aquesta és el meu rècord. He fet el meu rècord aquí a Barcelona, 1 hora, 4 minuts, 57 segons. I des de bon començament es va plantejar la cursa una miqueta com en 2 grups. Hi havia 3 atletes de Kènia que van sortir dominant la prova i un marroquí afincat aquí a Catalunya s'hi va unir. Llavors jo em vaig quedar més en un segon grup, amb un portuguès i un altre marroquí, també afincat aquí a Catalunya, i anàvem a uns 20 o 30 metres d'ells fins al quilòmetre 5 o 6, tranquil·lament. Jo anava controlant el meu puls, portava el pulsòmetre i anava dient, bueno, no t'emocionis, Marc, això són 21 quilòmetres, això és llarg, però m'anava trobant molt, molt bé. I això, passat 5 o 6 quilòmetres, vaig decidir, ja que el grup de davant s'anava estirant, s'anava trencant, anar una miqueta més fort a veure si els atrapava. Ja cap al quilòmetre 10 vaig passar en tercera posició, empatat amb un altre kenià, i veia que el segon, tot i que em portava en aquell moment uns 50 metres, no corria tan fluid com ho hauria de fer. I llavors doncs, vaig pensar, dic, ostres, va, a veure si mica a mica m'hi vaig acostant, i cap al quilòmetre 14 o 15 el vaig aconseguir atrapar. I el portuguès que portava al començament una miqueta endarrere, però que havia començat amb ell, se'n va anar acostant, ell també, cap al quilòmetre 17, i vam haver d'esprintar just al quilòmetre 21 per veure qui aconseguia el segon lloc, qui aconseguia el tercer. Va anar bé, vaig guanyar-lo. Vas quedar segon i doncs déu-n'hi-do la fita, no? Ara el proper 7 de març tens una altra fita, que és la Marató de Barcelona, ja no la mitja. Quants quilòmetres són? Quines perspectives tens de quedar en una segona posició estaria bé? O vols arribar a la primera? O creus que a la Marató hi haurà molt més nivell i doncs et serà més complicat? La Marató és exactament el doble que la mitja, són 42 quilòmetres, 195 metres, i el repte potser ja no passa tant per la posició, tot i que és cert que la posició és molt
important, perquè dependrà una miqueta de quants atletes, potser estrangers o especialment africans, vinguin a fer-la. Jo en sé, com a mínim, d'un parell que vindran de Kènia, que són molt bons, que estan molt forts. Llavors, potser el meu repte en quant a posició passarà a ser el primer local, el primer no africà, el primer blanc a la línia de meta. En quant a marca personal, m'agradaria estar al voltant dels 2 hores 15 minuts, 2 hores 16 minuts, i crec, per als entrenaments que he fet a Kènia, per al test que vaig fer a la mitja marató de Barcelona, que és realitzable, però no serà fàcil. A veure. I també tenim coneixement de que la mitja marató ha estat aquest any ha estat la més multitudinària de tots els anys, no? Sí, exacte. Quants participants hi havia? No t'ho puc assegurar amb Ron... No, em sembla que rondaven els 6.000. Els 6.000. El que sí sé és que per la marató s'han superat ja els 11.000 inscrits, que és rècord per la marató de Barcelona, i això està molt bé. Realment, aquest estiu, al mes de juliol, hi haurà Campionat d'Europa a Barcelona, i tant la federació com una miqueta tot el moviment atlètic s'està nutrint d'aquest esdeveniment, i ja es veu, no només a Barcelona, sinó a totes les curses que s'estan realitzant per aquí a Catalunya, que hi ha molta participació, que la gent s'està donant compte que això de córrer és maco, és saludable, és entretingut, i s'hi apunta, la gent s'hi apunta. I parlaves dels teus entrenaments, els has realitzat durant aquestes últimes 4 setmanes a Kènia, on has estat també per altres motius, no? Col·laborant, fent de voluntari amb una ONG, que és Extra Children, no? I com han estat aquestes preparacions? Per què has frenat alguna cursa allà? I explica'ns una miqueta de la ONG. Sí, exacte. Aquesta ONG ja hi vaig ser l'any passat. Estan treballant a la ciutat d'Eldoret, de Kènia, està a uns 300 quilòmetres de Nairobi. Llavors, ells es dediquen a ajudar a nens que per moltíssimes situacions diferents estan visquent al carrer, o perquè són orfes, o perquè la situació a casa econòmica o familiar és tan dolenta que els nens fins i tot decideixen marxar o els pares els han fet fora. Hi ha situacions molt, molt dramàtiques. Fa uns 2 anys hi va haver una guerra civil allà també entre tribus, llavors això va portar molts més nens encara al carrer. Llavors, l'any passat hi vaig caure una miqueta de rebot allà i vaig estar 4 setmanes. Aquest any he volgut repetir. També és veritat que m'he centrat més en els entrenaments, als matins em dedicava a entrenar i a partir de migdia anava cap a la ONG. I allà es tractava de conèixer una miqueta més els projectes, donar a conèixer aquesta organització aquí, a Catalunya, també per si cal recollir fons, per si cal enviar material, i sempre que podia jugava amb els nens o a futbol, o a cuita amagar, o a balls que ells feien, o a vegades, per exemple, quan les mares solteres, perquè també hi ha moltes nenes que han tingut criatures, es dedicaven a fer alguna coreografia o algun ball, doncs a mi em tocava guardar tots els bebès al voltant perquè no corressin cap a les seves mares. Molt bé. I doncs els kenians, Déu-n'hi-do, tenen una fama de ser molt ràpids, no? Per què? Entrenen molt? Com és això? És una suma de molts factors. O sigui, un factor genètic molt important que tenen és que sobretot de la tribu Kalenjin, amb el pas dels anys i dels segles, no s'han mesclat massa amb altres tribus i genèticament han anat, diríem, fins i tot millorant l'espècie. Tenen morfològicament una estructura òssia i una estructura articular molt bona, tenen les cames, la cadera acostuma a ser fins i tot més alta que la nostra, això els produeix una passa molt més llarga, també molt més definida, el bessó, diuen, no és tan voluminós com el de la raça blanca, llavors això els produeix que no els pesi tant la cama, llavors poden econòmicament corren molt millor. Llavors també la dieta, l'alçada, perquè viuen a més de 2.000 metres i això augmenta els glòbuls vermells. Són una suma de factors que tots junts fan que siguin molt bons i sobretot que tinguin una densitat de corredors molt, molt gran. Aquí a vegades sí que hi ha atletes que surten molt bons, a Catalunya, a Espanya, a Europa en general, però sobretot no tenim aquesta densitat d'atletes
que copen totes les proves. Aquestes condicions. I